tots els partits jugaren en això i posaren la seva voluntat i el nostre també, vull dir, perquè això era una cosa de molts i per tant jo he d'agrair en el Partit Socialista, he d'agrair a UEM en aquell moment, he d'agrair en els Verds, en els distints Esquerra Unida, en els distints partits que conformaven el pacte, aquesta voluntat, aquesta política en majúscules. Jo ja aquest encàrrec amb molta d'il·lusió i moltes de ganes, així com ho fan totes les forces polítiques que conformaran aquest pacte i que conformaran aquest canvi que tots, per el qual tots han fet tanta de feina en aquesta comunitat autònoma. Tot això jo ja ho vaig viure en el 99. De qualsevol manera, aquell pacte va ser un precedent que rompia maldos, una certa revolució. Per tant, en aquest sentit, en aquell moment va ser una batalla molt dura, però que ha donat fruits i que en seguirà donant, espero. Senyor president, senyores diputades, senyors diputats, me permetran que les meves primeres paraules en encetar aquesta sessió d'investidura com a candidat a president del govern siguin de felicitació a totes les ciutadanes i ciutadans de les Illes Balears i en especial a tots aquells que varen fer ús del seu dret a vot a les eleccions del passat 13 de juny. En el primer pacte hi havia gent reticent a que pactàssim, no? I en aquell moment ens va tocar defensar la necessitat d'arribar a un acord i de rompre que aquí s'ha dret a governar des de la Segona República, no? I que no hi ha cap esquerra durant tot aquest temps. Hi ha moments que les forces polítiques han de saber estar per damunt dels partidismes i han de saber pensar en els ciutadans i ciutadanes. I han de saber arribar a acords amb els ciutadans i ciutadanes. Com a president del govern ofereix a tota la ciutadania, a tots els grups polítics i molt especialment a l'oposició, l'oportunitat de repensar el país tot plegats. Cap de nosaltres no té la raó absoluta, com a molt poden tenir una part de la raó. Només si caminam plegats tindrem la raó sencera. Jo crec en aquestes idees, en la idea de fer tot ja el partit a terra, no? Per tant, fer aterrar el PSOE a les Illes Balears i que he de dir que estic content perquè el partit, aquella idea que impulsaven des del socialisme autonomia, en Joan March, en Pep Moll, etc., és una idea que s'ha anat reflectint en els meus governs i que s'ha reflectit, com se suposa, en el govern de Francina Armengol i que en aquests moments també respon a allò que defensa el Partit Socialista a nivell de l'Estat. Que en aquell moment nosaltres defensàvem allò i va haver una frase que jo vaig dir a cert moment que era que havien de ser més petits que PSOE, no en el sentit de perdre aquest dels valors que significa el PSOE, que són extraordinaris, sinó en la idea de reforçar aquesta idea federal i, per tant, de territori, no? De fer aterrar les polítiques del PSOE a cada un dels territoris. No? En aquests moments, les Illes Balears estan per damunt de les idees d'uns i dels altres i, per tant, crec que fa falta que tothom tingui clar que en aquests moments les Illes Balears necessiten aquesta aposta de conjuntar esforços. Deixin que les meves primeres paraules expressin la satisfacció
per poder intervenir en aquesta cambra amb la llengua pròpia de la meva comunitat. La llengua catalana pròpia de les Illes Balears és un fet diferencial i una senya d'identitat de les illes i a la vegada una mostra de la riquesa lingüística d'Espanya. Complementar la defensa de l'autogovern en compartir govern amb altra gent, no? Unir-nos per ser més forts. No? Em propòs presidir un govern social, reformista, pragmàtic i compromès amb el país. Un govern que s'inspirarà en les noves visions dels valors cívics tradicionals. Un govern que apostarà en decisió per la cultura i l'educació. Un govern que es posarà com a objectiu global l'eixamplament de les classes mitjanes del país com a signe de progrés general. Els socialistes han hagut de fer moltes de batalles perquè hi hagués drets universals que donessin cobertura a la gran generalitat de la gent. Em propòs impulsar un canvi tranquil i sòlid que faciliti el bon funcionament del mercat i el desenvolupament de l'individu, però que al mateix temps garanteixi uns mecanismes públics potents que assegurin l'interès general, la cohesió social i la igualtat d'oportunitats. Perquè hi hagués un patrimoni que donés cobertura a totes aquelles persones que no tenen patrimoni i que tenen tant de dret a tenir atencions com aquells que guanyen més o són més rics. Vam fer multitud de polítiques de cara a millorar tot el que era l'ordenació del territori, se van desclassificar un munt d'urbanitzacions, se van començar a fer polítiques en matèria de vivenda, se van fer moltes polítiques en matèria d'educació i de crear escoles noves, tot el de centres de salut i en temes de serveis socials. Aquells que diuen que no han fet res van ben equivocats. Van ben equivocats perquè en aquesta legislatura s'han fet més escoles que mai. I ho tornaré a dir. En aquesta comunitat autònoma només ha fet escoles. Els pactes progressistes i la república. Els pactes progressistes i la república. Mira, José Luis, bienvenido a Baleares. Una cosa es segura, los socialistas estamos tensionados. Y cuando este partido se tensiona, no hay quien lo pare. Vaig ser secretari general de l'agrupació de Lleida, això me va donar peu a incorporar-me a Palma i després ja vaig entrar a dins la dinàmica del partit, no? I m'ha donat peu a ser secretari general de Mallorca, secretari general del PSIC durant 12 anys, vaig formar part de la primera executiva de Zapatero a nivell nacional i per tant m'ha donat peu a poder viure la importància de la vida del partit i de compartir dins del partit aquesta força que te dona la militància i que te dona un partit centenari com el nostre. Que aquí estem molt orgullosos de tota la feina que ha fet. I vull que li diguis que mai un president de l'Estat havia tingut tanta sensibilitat en aquesta terra. Una Francina que de qualque manera l'he vist néixer a nivell polític, també sempre hi ha hagut una lleialtat extraordinària entre jo i ella. No? Tot el temps que jo vaig estar al front, la Francina va fer paret i que, com se suposa, a mi me toca fer paret. Les persones passant el partit queda